Aquest grup de nens i nenes provenen de cultures diferents i tots viuen a Catalunya. Tenen entre 9 i 13 anys i cada setmana es reuneixen a casa d'un de la colla per participar en el joc que proposa. Obro. Veniu, que us ensenyaré a casa meva. Aquest és el meu germà Paddy, el Tom, i el meu pare, Seamus. Bon dia, benvinguts a casa. Aquesta és l'habitació de l'estudi i de l'ordinador. I aquesta és la meva habitació. Aquí està el llit del Cormac, el del Paddy i el del Tom. I aquest és el meu. Aquestes medalles les vaig guanyar algunes a l'escola, algunes al hoquei i algunes fent sardanes amb l'escola. També tinc 3 barcos que em recorden el barco del meu avi i petxines que m'agraden molt i les he col·locat aquí. Hola, em dic Oriol perquè vaig obrir els ulls més tard que el meu germà bessó, Cormac. Quan vam néixer a l'hospital, els meus pares no sabien quin nom decidir. Llavors a la cuna posava Baby 1 i Baby 2. Després, al cap de 2 dies, van decidir que qui es despertés primer es diria Cormac i qui es despertés segon es diria Oriol. En Cormac i l'Oriol són irlandesos i catalans. El meu germà i jo som 2 bessons molt diferents. Sembla que el meu germà tingui més pinta de ser d'Irlanda perquè ell és ros, jo sóc moreno, tinc els cabells foscos i els ulls foscos també. Ell és més tranquil, jo sóc més actiu i a mi m'agraden molt els jocs d'esport físics i al meu germà li agrada molt més o li agraden més els escacs i aquests jocs així de taula. Si tingués una germana bessona o un germà em faria molta gràcia. M'agradaria més que fos germana, que fos igual que jo i així podríem fer moltes coses. M'agradaria tenir un germà bessó perquè... no sé, perquè igual se fa passar per mi. L'Oriol comparteix l'habitació amb en Cormac i també amb els seus altres germans, en Tom i en Paddy. No em peguis, No em peguis. Si jo fos l'Oriol faria molta cosa, dormir tots a la mateixa habitació, perquè si se m'acabés l'oxigen o alguna cosa així. Dormim tots 4 junts i primer que s'aixeca agafa la roba que li sembla millor i la roba no és de ningú, és de tothom. Jo no podria compartir la mateixa roba perquè em faria molta ràbia que un jersei que m'agrada que quan s'aixequés el meu germà primer l'agafés ell. L'Oriol avui proposa jugar a futbol gaèlic i per ajudar-lo ha convidat en Michael, que juga a Catalunya amb els Barcelona Gaels. Bueno, avui jugarem un futbol diferent del futbol que coneixeu aquí i del que veieu amb el Ronaldinho i tota la resta. Vale? Avui farem el futbol gaèlic, que és l'esport nacional d'Irlanda, i té una característica molt important que pràcticament ja no es veu amb altres esports. Tots els jugadors que juguen a Irlanda juguen de manera gratuïta, no cobren. No és com aquí, que els jugadors tenen grans sous i grans cotxes i grans cases, sinó que juguen per passar-s'ho bé i per defensar els colors del seu club. A veure, el futbol gaèlic és un esport de contacte. El que passa és que tot el contacte es dona a la part de cintura fins a la part del coll. 3, 2, 1, ja! Molt bé, anda, ja tenim una víctima. 3, 2, 1, ja! Oh, anem en compte.
Es tracta d'impactar, no de tirar l'altre. 3, 2, 1, ja! Ja llevo 2. Per córrer amb la pilota s'ha de botar i fer 3 o 4 passes i després tocar-la amb el peu. I el mateix successivament. Sortirem, botarem la pilota, farem 4 passes, fem un solo i li passem al company. El company ha d'anar fins allà, vale? Digueu. És veritat que es pot anar controlant així? Sí, però si us desplaceu d'aquesta manera us treurà molt fàcilment la pilota. Intenta passar fins allà amb el peu. Ja t'has quedat sense pilota. Ja pots girar ja. Molt bé, Alba. Perfecte, perfecte. Així, un solo, molt bé. Inclineu el cos. Utilitzeu 4 passes abans de fer un altre solo. Així, vale, ara fes un solo. Ai! Hi ha 2 maneres de fer el passe. Una d'aquestes és passant-la així amb el canell. Llavors passes, vale. Llavors hi ha l'altra manera és amb el peu, que li dones amb el passe amb ell. La puntuació del partit és si entra a la porteria, a dintre, són 3 punts. I si passa per sobre la pilota, 1 punt. Em passeu a mi la pilota, us la torno a passar i xuteu per sobre del travesser i entre els 2 pals, vale? Vinga, vale, passes, agafes i xutes. Bon punt. Vinga, Oriol. Ei! És com una porteria i 2 pals més a dalt. Pensava que només era la porteria, els pals, no sé, els havien posat perquè s'havien equivocat o es podia posar més amunt o més avall, no sé. M'ha sorprès perquè normalment els punts i els gols es fa igual, no? Jo crec. Jo no entenc gaire futbol, però si marques un gol, és un gol i punt, també. Que bona! Ja agafarem després, no pateixis. La pilota, però això és un passe? Oh, peta! No. Pilota. Olé! Molt bé! Normalment els dissabtes o els diumenges, quan podem, anem a Castelldefels a veure el meu avi i la meva àvia, que llavors algun dia anem a pescar o algun dia quedem tota la família per fer algun menjar o alguna Al meu pare li agrada escoltar la música irlandesa i a mi també. Llavors, cada cop que anem a Castelldefels l'encenem i llavors ens passa el temps volant amb la música. Poques cremes. Bona tarda. Com estem? Ja està. Ens ajuntem uns 20-25 i porta una cosa a cadascú i amb això llavors anem agafant una miqueta de tots. Aquesta és la família de la mare de l'Oriol, la Cecília. Ella és catalana i el seu pare, en Seamus, és irlandès. El meu pare juga a hurling, un esport irlandès. L'esport del hurling és molt de contacte, llavors la pilota va volant d'un lloc a un altre. Llavors és bastant difícil poder agafar la pilota i tirar-la cap amunt, que algú altre no l'agafi. Cada estiu, quan va a Irlanda, l'Oriol juga a futbol gaèlic i a hurling. Aquí a Catalunya no puc jugar a hurling perquè no hi ha equips de la meva edat. Aquest és l'esport que es juga més al hurling i és l'hoquei patins i és el que jugo aquí a Catalunya.